em van trasplantar ja fa 15 mesos i el motiu és que jo soc fibroquística renal i hepàtica i amb els anys em va desenvolupar els quistes del fetge, donant lloc a que a patir una hepatomegàlia, que és el fetge que es fa gran, fins a arribar a 6,750 kg, que va ser el que pesava en el moment de la meva intervenció. Pues em van trasplantar fa 18 mesos i el diagnòstic va ser, bueno, jo tenia una malaltia hepàtica des de fa 15 anys, però fa 4 anys vaig tenir un detonant, vaig tenir encefalopaties i llavors em van diagnosticar cirrosis hepàtica en nòduls malignes. Llavors, a partir d'aquell moment és quan em van dir que l'única sortida, l'única solució era el trasplantament. Ui, en el moment que m'ho van dir, si em punxen no treuen sang. Vaig quedar parada, perquè no sabia que era tan greu. Sabia la patologia que tenia, sabia el problema, però no sabia que fos tan greu i vaig quedar una mica parada en aquell moment. En el meu cas vaig sentir, suposo que igual que tots els que han passat pel mateix procés, tremolós i dir que, bueno, que tot s'havia acabat, que la mort estava a la porta de casa teva i que era la fi. Quan et diuen això és el primer que penses. Després te n'adones amb el procés, que no és així, però és el primer que penses. O sigui que el futur que tu tenies planejat s'anava en sort. Com la meva malaltia, com us deia, es anava desenvolupant, el fetge s'anava fent gros, va donar lloc a que jo passava el dia al sofà, perquè és que no podia ni cordar-me unes sabates, no podia, ja no respirava bé, tenia molt de dolor. Pensa que una panxa com si tingués, no bessonades, no, més, vull dir, era enorme. No, és que apenas em podia bellugar, no podia bellugar. Era impossible, se m'escapava l'orina perquè m'oprimia la bufeta, no podia menjar perquè m'apartava els budells. Bueno, era horrorós, horrorós. Ja vaig estar així molt de temps. És un procés, per la gent que ho està passant, molt dur i és una lluita diària. En el meu cas, o sigui, quan et diuen que t'has de trasplantar, el primer objectiu és entrar en llista d'espera. Per entrar en llista d'espera hi ha un protocol que si no compleixes no hi entres, i va ser el meu cas. Jo tenia el problema de sobrepès i per aquest motiu no podia entrar en llista d'espera. Llavors vaig estar 6 mesos fent dieta per assolir el pes que fes possible que jo em fes el trasplantament. Després d'aquests 6 mesos vaig entrar en llista d'espera i vaig estar 17 mesos en llista d'espera esperant la dichosa trucada. Jo sempre dic la dichosa trucada. En el moment que em van dir som-hi, oh, encantada, estava més contenta, com un xinxol. Venia amb molta il·lusió i, bueno, i esperant el moment que feia molt de temps i encantada, amb gens de por i amb molt optimisme i positiva de que aniria millor. Alegria. Jo el primer que vaig sentir, alegria i confiança, sabia que tot sortiria bé, que molta alegria, és que la paraula és aquesta, i sobretot moltes gràcies, ja, abans d'entrar a quiròfan ja només el que deia és gràcies al donant, moltes gràcies que jo no conec, però moltes gràcies, i sabia que aniria bé, perquè tenia molta confiança en els professionals de la salut, molta. Mira, jo haig de dir que em pensava que seria molt més greu, bueno, molt més dur, i no, la veritat. Poder perquè anàvem molt preparats i ja ens ho havien dit tot com aniria. La veritat és que no va ser tant com em pensava. Vaig tindre una recuperació a l'hospital molt ràpida, vaig començar a caminar des que em van treure de l'UCI, al moment que vaig arribar a planta, vaig començar a caminar, menjar bé, que ja no tenia aquella angoixa quan ingeria l'aliment, que normalment no el treia, o... Estupenda. Estupenda des del dia que sóc a l'habitació de l'hospital. En tot. A mi en tot. Des dels hàbits alimentaris, abans era un desastre menjant, ara faig els meus 5 dinars menjats cada dia, menjar sa, cosa que abans no feia. Temes d'higiene, em rento les mans cada moment pel tema de les infeccions, netejo tots els productes que cuino, sí, ha canviat en tot. No feia exercici físic, cap ni un. Ara vaig 4 dies a la setmana al gimnàs, camino, m'ha canviat en tot. O sigui, jo ara sóc una altra persona. Quan els amics em diuen que ets una altra persona, i és veritat, sóc una altra persona. Ara, doncs, sóc una persona nova, tinc possibilitat de fer vida normal, dintre d'alguna coseta que hem de variar, evidentment, però sóc una persona normal. I puc fer, doncs, el que feia abans, quasi, i, bueno, i que no sembla que m'hagi passat res,
I estic estupenda i em veig estupenda i moltes ganes de viure. Seguir els consells dels professionals, o sigui, sobretot el tema de la medicació, s'ha de ser molt estricta, perquè és molt important la medicació que es pren tant abans del transplantament com la medicació que prenem després, que és per tota la vida. Jo crec que és molt important que les persones prenguin consciència del que és ser donant. I donar moltes gràcies. Jo les dono tots els dies, aquesta persona en concret, que no sé qui és, pels familiars.